I en un moment delicat en l'àmbit social pel que fa a drets dels col·lectius més vulnerables, les institucions fan esforços per donar-los suport. Per exemple, l'àrea de cooperació de l'Ajuntament de Tarragona dedica enguany al cicle estival, al canvi climàtic i a les injustícies socials. És així com, per exemple, s'ha donat cabuda al Festival Itinerant de Cinemes Africans de Catalunya. També es porten a la ciutat personatges rellevants en aquest àmbit. Aquest vespre, Gerard Bosch, hi ha una xerrada d'un activista antiracista, feminista i antihomòfoba. És la influencer Afropoderosa. Sí, Afropoderoses, com la podem trobar a les xarxes socials, on té més de 400.000 seguidors, és la Sílvia Ayang, també coneguda com La Perla. Avui és protagonista d'aquest cicle d'estiu aquí a l'espai de la Palmera de Tarragona i tot just d'aquí uns instants començarà aquesta xerrada avui també amb aquestes projeccions de cinema. En podem parlar amb ella, amb la Sílvia Ayang. No sé si és la primera vegada a Tarragona. Sí, la primeríssima. I fes-ho 5 cèntims d'aquesta activitat. Avui ho dèiem, és una xerrada per conscienciar al públic que vingui al voltant de la lluita antiracista. No sé si ens pots explicar en poques paraules de què anirà aquesta xerrada. Bueno, anirà sobretot de prejuïcis racials, sobre els prejuïcis sobre el continent africà i romper una miqueta amb aquell relat únic, no? Eurocentrista, no? I d'això parlarem avui. I una miqueta també del teu llibre, no? Allò, he venido a hablar de mi libro perquè has publicat Espanya no és blanca, no és només blanca, on expliques les teves vivències, no? Una vegada vas arribar al país. Només les meves vivències, també parlo sobre els personatges afrodescendents que van fer història en Espanya, però la història universal no conta la seva història. Llavors, per mi és molt important rescatar les històries de tots aquests personatges per fer-los conèixer, no? Que crec que també és molt important que se sepa que també persones afrodescendientes hicieron una història en aquest país i és digno que se les reconozca. Uh-huh. D'això en parlarem també dels estigmes que encara avui en dia hi ha sobre el col·lectiu que podem dir que són persones racialitzades o que provenen de les seves arrels africanes, d'altres països, que encara quan viuen aquí, tot i que puguem parlar a vegades d'una societat integradora, molt diversa, encara hi ha aquestes etiquetes. És molt cert perquè ja ho veiem en els informatius, en les redes xarxes socials, perquè hi ha molt bulo, no? Mucho bulo, i al final la gent ignorante al final acaba creient els bulos de la immigració, no? Les persones migrantes, hijos de migrantes, a dia d'avui siguen sent considerats migrantes, cosa que no tenia que ser, perquè al final realment som de on nacem, no? Per esa regla de tres, jo soy de Guinea Equatorial, perquè jo nací ahí, no? Entonces no es justo que, por ejemplo, mi criatura nacida aquí y no se le considere de aquí y por su color siempre será el de fuera, ¿no? Y también lo estamos viendo ahora con el jugador ese Yamal, que ha nacido aquí, y es como ahora que ha marcado un gol, que juega en la selección, dicen que es español, pero si no sería un MENA nada más, ¿sabes? Porque de padres marroquí y de madre guineana y nacido en España, aún así, es como, bueno, sí, ahora sí que es español porque nos ha traído una victoria, hipocresía pura y dura. Reflexions que ens toquen allò al moll de l'os. Per molt últim, molt breu, les xarxes socials per tu són un vehicle per tota aquesta lluita. Sí, per mi són molt importants perquè d'aquesta manera faig arribar al missatge, no? Molt lluny, perquè el meu contingut es pot veure des de Mèxic, des de Portugal, des de tot arreu, no? I és molt important que el missatge arribi lluny, el més lluny possible. I d'aquesta manera les persones es consciencien i se desconstruyen, no? També. I això, bueno, jo crec que és el més positiu de les redes socials perquè ens donen l'oportunitat de poder arribar a qualsevol lloc estant des de casa, no?
I acabem molt ràpid amb el tècnic de cooperació de l'Ajuntament, que és el Cisco Enguirro. Molt breument, el festival, el cicle d'estiu no acaba avui, hi ha moltíssimes altres propostes que acabarem amb la crida, si et sembla, de cara a la gent que ens estigui veient. Molt bé, avui veurem el conte d'amistat accidental de Maimona Geló, que parlarem precisament de feminismes. Dimecres vinent tindrem Ami Wata per colonialisme i postcolonialisme, aquest eix central també, i acabarem amb La vida de Chateau, que és precisament una història on parla de migracions, no? Tot plegat en un marc d'un festival itinerant cinema-africans, on el que volem és, mitjançant la cultura, modular consciències i parlar en primera persona del que són les diàspores a Catalunya. No? Doncs gràcies, aquesta és la recomanació, em sap greu, s'acaba aquí. Marxarem, gràcies, ara nosaltres ho deixarem aquí, tornarem ja demà amb l'últim Connecta de la temporada. Que vagi bé, adéu-siau.